Tot va canviar amb la mort d'un ser estimat, un moment que sovint veiem com el final de la nostra història. Jo vaig pensar que aquesta pèrdua només deixaria enrere un espai solitari, distant i buit. Però estava equivocada. En tots aquests racons abandonats encara palpita la vida, amb els seus records i mil històries per descobrir. La mort, sovint vista com un desenllaç, es va convertir per a mi en un començament, un inici cap a la comprensió i el descobriment dels meus orígens, com un viatge.